Uau, uns pòsters de metre! Els nans nous ballant enmig a la plaça, enmig d'una multitud expectant. Una imatge plena de foc en el moment culminant dels plens. Aquests són els dos pòsters de la Patum 2011. Distribució gratuïta a tots els establiments col·laboradors, els estudis de Ràdio Berga i el Passeig de la Indústria després de les Patums de lluïment. Pòsters de la Patum. N'hem fet 6.000. Un és per tu. Una producció de Bífidus Produccions. La Patum més dolça. És la col·lecció de sucres de Patum 2011. Un total de 96.000 sobrets de sucre amb 16 divertides il·lustracions i 16 simpàtiques imatges dels anunciants realitzades per la Patumaire Edicions. Si aconsegueixes la col·lecció sencera, podràs llegir La Patum de Berga 2011. Distribució gratuïta a bars i a restaurants de la ciutat, a Ràdio Berga, a la Patumaire i als establiments patrocinadors. Que bo! Col·lecció de sucres de la Patum. Una producció de Bífidus Produccions. Tan, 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 ai.